i després de les eleccions de la Generalitat arriben les eleccions europees. A partir d'avui ja es pot consultar la llista de persones que formaran part del dispositiu per a les eleccions del pròxim 9 de juny. Ja s'ha fet el sorteig que determina les 2.349 persones que formen part de les 261 meses que hi haurà en els 54 col·legis electorals. La novetat d'aquestes eleccions és la forma de consultar les llistes dels que formaran part de les meses, que per primera vegada es pot fer de forma personalitzada. Només s'ha d'introduir el número d'identitat a la web municipal i es validaran les dades amb garantia de privacitat. El sorteig s'ha fet de forma pública entre els ciutadans del cens electoral, moments abans de la Junta de Govern que l'ha aprovat, entre d'altres punts. La campanya durarà 15 dies i arrencarà a les 12 de la nit de divendres 24 de maig i acabarà a mitjanit del 7 de juny. En aquesta ocasió s'escolliran 720 diputats, 61 dels quals des d'Espanya, que en total representaran a 450 milions d'electors.